Farem un canvi d'ordre, com ara deia, perquè tenim un problemet amb el ponent primer, que a veure si l'aconsegueixo localitzar ara durant aquesta estona. I començarem per la Jessica Tamiazo. Ella és estudiant de doctorat del grup OCARE de l'E8 a Terrassa i també del grup GIES de la UAB. Quan vulguis, Jessica, cuando Vale, quieras. sí. Buenas tardes a todos y gracias por estar aquí hoy. Yo soy Jessica, soy de Italia y estoy haciendo un doctorado aquí en la UAB en un proyecto con pacientes que han tenido un ictus y estoy trabajando en el Hospital de la Esperanza aquí en Barcelona. Pues voy a compartir mi pantalla. Vale, genial, la vemos. Gracias. Vale, perfecto. Vale, y hoy voy a hablar de un tema que creo ser muy importante, que es cómo se puede proteger nuestro cerebro frente a un ictus. Vale, empezamos explicando qué es un ictus. Un ictus ocurre cuando el flujo de sangre al cerebro se interrumpe. En esta manera el cerebro no recibe suficiente sangre y así oxígeno, por ejemplo, y esto puede llegar a un daño cerebral. Este daño puede causar diferentes problemas, como por ejemplo dificultades en el movimiento, también problemas de lenguaje, memoria y atención. Y es importante decir que el ictus es una de las principales causas de discapacidad en el mundo, con muchas personas que están afectadas. Vale. Después de un ictus, todavía no todas las personas son iguales. Hay algunas personas que, por ejemplo, después de un ictus pueden tener problemas de memoria o problemas de atención o dificultades para planificar o concentrarse, pero al mismo tiempo hay otras personas que mantienen buenas capacidades cognitivas. Y entonces hay una pregunta muy importante que es ¿por qué pasa esto? Así que hay dos personas que pueden tener un ictus similar y lesiones cerebrales comparables, que es para decir, por ejemplo, el mismo tamaño de la lesión o la lesión en la misma área del cerebro, y que pero también muestran recuperaciones muy diferentes. Y la investigación intenta de estudiar cuáles son los factores que pueden ayudar al cerebro a resistir mejor al daño y cómo se puede recuperar en manera mejor después de un daño con ictus. Hasta ahora, la investigación identifica dos factores muy importantes, que son dos grandes aliados del cerebro, o sea, la reserva cognitiva y la actividad física. Y, ¿eh? Y estos dos factores pueden ayudar al cerebro a protegerse, pero también a adaptarse después de una lesión como puede ser el ictus y recuperarse mejor. ¿Qué es la reserva cognitiva? La reserva cognitiva está definida como la capacidad que el cerebro tiene para resistir al daño cerebral, como puede ser un ictus, y compensar para las lesiones y también mantener el funcionamiento cognitivo. Es un concepto que ahora se está estudiando en el ictus, pero que también se ha observado en el Alzheimer. Y es como una reserva de recursos mentales que el cerebro puede utilizar cuando aparece una lesión, como en el caso del ictus, pero también como un trauma cerebral o en el caso del Alzheimer y de la demencia. ¿Y cómo se construye la reserva cognitiva? No es algo fijo, la verdad es que se puede construir durante toda la vida y las actividades más importantes, los factores más importantes para construir reserva cognitiva son el nivel educativo, así por ejemplo los años que se estudió, y también trabajar de trabajo mentalmente estimulantes y también aprender cosas nuevas, que puede ser, por ejemplo, un nuevo idioma, pero también leer libros y hacer actividades culturales y actividades sociales, así hablar con amigos y con familiares también. Estas son todas cosas que
con la cual nosotros podemos usar el cerebro y más que lo usamos, más que lo fortalecemos. ¿Vale? ¿Cuál es la evidencia científica hasta ahora? Pues muchos estudios han encontrado que las personas con mayor reserva cognitiva, cuando tienen un ictus, tienden a mostrar mejor funcionamiento cognitivo después de un ictus y también tienen menor problemas de deterioro cognitivo, así menor problemas de memoria, de atención y lo que sea. Y esto es importante porque significa que la estimulación mental que se hace durante la vida puede ayudar al cerebro a adaptarse mejor después de una lesión. Un segundo factor muy importante es la actividad física, porque como puede ayudar el cuerpo, también puede ayudar el cerebro. Y con la actividad física se puede mejorar la circulación cerebral, así que más sangre y más oxígeno puede llegar al cerebro. Y esto favorece la plasticidad del cerebro y también puede apoyar el proceso de recuperación después de una lesión. Y así que tanto al cuerpo como al cerebro es importante hacer actividad física. Y hemos visto que muchos estudios demostraron que las actividades más importantes para el cerebro fueron las actividades multimodales, así actividades que combinan la fuerza y el equilibrio y también las actividades aeróbicas. Pero también, si vamos a ver solo la parte isolada, las actividades aeróbicas están muy bien también. ¿Y esto por qué funciona? Porque se ha visto que con la actividad física se puede aumentar la plasticidad cerebral, que es como decir que el cerebro tiene mejor manera para que los neurones comunican entre ellos y también favorece la formación de nuevas conexiones entre los neurones y mejora la comunicación entre las diferentes áreas del cerebro. Y esto claramente ayuda al cerebro a reorganizarse después de un daño, porque después de un ictus hay mucha inflamación con una parte del cerebro que no se puede utilizar y es importante que el cerebro busque manera para reorganizarse y compensar a las partes que están afectadas. Así que se puede hacer en la vida diaria. La verdad es que no hay que cambiar mucho, pero es importante hacer todas las cosas que se pueden para proteger nuestro cerebro, como por ejemplo mantener la mente activa, que es la más importante, así estudiar y aprender cosas nuevas. También, sí, seguir aprendiendo, como por ejemplo aprender un nuevo idioma o cualquier tarea. Mantener relaciones sociales, eso está muy importante porque también se usa mucho el cerebro, pero también es muy importante para la parte de soporte social y realizar actividad física regular. Así que pequeños hábitos diarios pueden tener un impacto muy importante en la salud del cerebro en el caso de un ictus, pero también se ha visto con otras enfermedades como por ejemplo en el Alzheimer y en el Parkinson también. Así que como mensaje final, es importante recordar que el cerebro tiene una capacidad de adaptación y de recuperación y que este se puede entrenar y se puede mejorar con la reserva cognitiva y la actividad física. Y que mantener cuerpo activo y mente activa puede ayudar a proteger nuestro cerebro frente al ictus. Así que todo lo que se hace en la vida puede ayudar a nosotros en etapa más avanzada o en el caso de una enfermedad de cualquier tipo. Gracias. Muchas gracias, Jessica. No sé si hay alguna pregunta por aquí. Si alguien quiere levantar la mano. Si nos quieres explicar cuáles crees que son los siguientes pasos en tu investigación. Sí, vale. Yo estoy trabajando como neuropsicóloga
Y lo que estamos haciendo es buscar manera para mejorar la rehabilitación del ictus. Y en este caso, en mi proyecto, estamos haciendo un estudio sobre el entorno enriquecido. ¿Y esto por qué? Porque se ha visto que después de un ictus, claro, los pacientes hacen mucha rehabilitación, pero hay veces que esto no está suficiente, porque las horas que pasan en el hospital donde no hacen rehabilitación, los pacientes están en la habitación y están muy aburridos y inactivos. Y esto es un problema porque después de un ictus está muy importante que el paciente intenta de estar activo, de hacer todo lo que puede ser actividad física con la fisioterapia, pero también actividades cognitivas para que el cerebro empiece a funcionar otra vez en la parte que está afectada. Y por este estamos haciendo un estudio de entorno enriquecido donde los pacientes van a hacer 1 hora y media cada día de actividades de música y sociales, donde pueden leer libros, hacer juegos de mesa y crucigramas también, con una terapeuta ocupacional. Así no soy yo que hace la terapia, yo simplemente voy a hacer la parte de evaluación cognitiva y motoria para ver cómo los pacientes están cuando ingresan en el hospital y también cuando tienen la fecha de alta para ver la evolución. Y también les evaluamos después de un mes para ver si este mejoramiento se mantiene o no. Qué interesante. Ya nos explicarás, el año que viene nos explicas los avances. Si en este momento no tenemos datos suficientes. Hemos empezado en enero. Pues, ¿alguna pregunta más de alguien del público? Si no, muchas gracias, Jessica, y pasamos a la charla del doctor Waldo Negoira. Muchas gracias. A ti. Muy bien, pues és el meu torn. En català es pot fer o Sí, tenim alguna català preferència? castellà. Val, si algú no li va bé en català, que m'ho digui. Com que som un grup petit i si teniu càmeres i les voleu connectar, doncs sentiu-vos lliures d'activar la càmera i així tenim més interacció en aquesta ponència. Doncs comparteixo la meva pantalla. Podeu veure la pantalla, sí? Molt bé. Sí, super. Gràcies, Roser, per organitzar aquesta reunió i disculpes pel retard. Realment m'havia notat malament a l'agenda el dia i pensava que ho feia demà. O sigui que ha sigut el meu error total. Però bé, no hi ha cap problema. Gràcies a l'anterior ponent que ha pogut avançar la seva ponència. Bé, doncs jo parlaré del futur dels dispositius auditius i tot i que sigui una xerrada de neurociències, jo vinc més de la part de tecnologia i neurotecnologia i, òbviament, em dedico a l'audició i parlaré una miqueta sobre els futurs dispositius auditius. Però per entendre aquests dispositius auditius del futur, primer hem d'entendre el so. I el so, no sé si veieu l'animació, és una ona de pressió que es propaga a través de l'aire, on les molècules transmeteixen la pressió d'una molècula a una altra i es creen ones esfèriques com la que veieu al centre de la pantalla. Aleshores, el ser humà és molt sensitiu a aquestes ones de pressió i podem detectar ones de pressió que són molt fluixes, d'uns 20 micropascals, com veieu en aquest termòmetre a l'esquerra, que serien sons molt subtils. Però al mateix temps també som capaços d'escoltar a nivells que són mitjans, com la parla, o nivells que són extremadament forts, com, per exemple, coets o les turbines d'un avió quan estàs al costat d'ell. Bé, doncs, com funciona l'audició? L'audició captura aquestes ones de pressió que es transmeteixen a través del canal auditiu. Aquestes ones de pressió es propaguen fins a arribar a la membrana timpànica i aquí els ossicles de l'oïda mitjana, aquests petits ossets, també transmeteixen aquestes vibracions i les vibracions les transmeteixen a aquesta cavitat que tenim a l'os temporal, que és la còclea o el cargol.
I aleshores, a dins d'aquesta còclea, com veurem seguidament, doncs es fa una conversió entre energia mecànica, aquesta energia acústica, i energia elèctrica, en el sentit que aquestes vibracions causaran una activació del nervi auditiu. Bé, doncs, un cop s'ha activat el nervi auditiu, que va a través d'aquesta còclea, hi ha dues còclees, òbviament, als dos costats del cap, doncs aquesta activació elèctrica es propaga al tronc cerebral i aquí hi ha diferents nuclis, com el nucli coclear, el colliculus inferior, el menisc lateral, fins a arribar al còrtex auditiu. Una peculiaritat del sistema auditiu és que està creuat, o sigui que quan rebem un so per un costat, doncs tenim més activació al còrtex auditiu, al lloc contrari, a la part contralateral. I al mateix temps veiem que al tronc cerebral hi ha un encreuament del so que arriba de l'esquerra i de la dreta, i aquesta connexió entre l'activitat neuronal de l'esquerra i de la dreta és el que ens permet, per exemple, localitzar sons o entendre la parla en ambients sorollosos. Bé, aleshores, què passa dins de la còclea? Aquestes zones de pressió de l'oïda mitjana es propaguen a la còclea. Aquí veiem una còclea desenrotllada i veiem que té dos compartiments. Com a mínim aquesta figura veiem dos. L'escala timpànica, ho veiem en groc, i l'escala vestibular. I separant aquestes dues escales tenim una altra escala, que és l'escala mídia, i veiem que té una membrana al mig. Aquesta és la membrana basilar, que es veu de color blau, i al principi aquesta membrana és estreta i al final és més ampla. I això fa que quan arribin vibracions a la còclea es crearà una ona que es propaga a través d'aquesta membrana i causarà vibracions de baixa freqüència al final de la còclea. Les ones viatjaran com una ona del mar, viatjaran fins al final de la còclea, fins a dalt de tot de la còclea, si estigués enrotllada. I les altes freqüències, en canvi, causaran una vibració de la membrana basilar, una vibració mecànica, al principi de la còclea. O sigui que realment la còclea el que està fent és com una espècie d'anàlisi freqüencial semblant a l'anàlisi que faria un piano. Al piano tenim les baixes freqüències a l'esquerra i les altes freqüències a la dreta, i les baixes freqüències causarien vibració d'aquesta membrana basilar al final de la còclea, allà on està vermell, i les altes freqüències causarien vibració al principi de la còclea, allà on és de color rosa. I podríem codificar les diferents tecles del piano, les diferents notes, a diferents llocs de la còclea. És el que es diu tonotopia. Bé, aleshores, aquestes vibracions de la còclea el que faran, aquí veiem un segment de la còclea, sembla com un formatge, l'hem tallat, i aleshores dins de la còclea aquí podeu veure el nervi auditiu a dins, amb les terminacions nervioses, i quan mirem a les terminacions nervioses en detall, aquí veiem el soma de les cèl·lules ganglionars, veiem que arriben a dins de la còclea, allà on està la membrana basilar entre l'escala timpànica i l'escala mitjana, i aquí veiem les cèl·lules ciliades. Són les cèl·lules ciliades internes, que estan en una fila, i les cèl·lules ciliades externes. Les podem veure en una fotografia molt maca, a dalt a la dreta. És una imatge de microscopi electrònic, on podem veure les cèl·lules ciliades, els pèls, són uns cilis, que estan ordenats en una fila, i les cèl·lules ciliades externes, que estan ordenades en 3 files, d'una forma molt ordenada, molt maca. I aleshores aquestes cèl·lules ciliades el que fan és captar el moviment d'aquesta membrana basilar. Aquesta ona viatgera que hem descrit a la còclea causarà moviment de la membrana basilar, causarà moviment d'aquests cilis, de les cèl·lules ciliades, i aquests cilis faran que es moguin els ions que estan al voltant, causant una depolarització de la cèl·lula ciliada. Aquesta depolarització ja és una energia, elèctrica, causarà una sinapsi, una activació del nervi auditiu. Què és el que passa quan estem exposats a sorolls forts i de forma contínua? Això, per exemple, persones que estan en feines que estan exposades a un soroll continu, treballant, per exemple, amb màquines,
o gent que estigui treballant, per exemple, a bars musicals de forma contínua, amb una música elevada, doncs això pot causar la pèrdua i el dany de les cèl·lules ciliades internes i externes. Això ho podeu veure a la figura de baix a la dreta, veiem que s'han danyat. I aquestes cèl·lules ciliades no es poden reparar. Aleshores, quan es perden les cèl·lules ciliades, aquesta transducció, aquesta conversió entre energia mecànica i elèctrica es perd. Bé, aleshores, el sistema auditiu, com hem vist, captura els sons, aquestes zones de pressió que arriben en vermell, i les cèl·lules ciliades, des de la base de la còclea fins al final, codifiquen des de les altes fins a les baixes freqüències. I en el cas que estiguin danyades, es produeix una pèrdua auditiva neurosensorial, i l'única manera de restaurar l'audició, si una persona així no podria escoltar res, és insertar electrodes, contactes metàl·lics a dins de la còclea, a dins del cargol. Això es fa a través d'una cirurgia on a través de l'os temporal es posa un implant, com el que veieu a la figura, una part implantada, amb un cable de silicona i diferents cables metàl·lics a dins que es connecten amb els contactes de color blau a dins de la còclea. Aquest sistema té una part externa que sembla com un audiòfon, com un auricular, diguem, que es posa a sobre del cavall auditiu, i aquest sistema té micròfons, té un xip electrònic que captura els sons del micròfon i fa aquesta anàlisi freqüencial que us he mostrat anteriorment, analitza el so en diferents freqüències i a cada una d'aquestes freqüències calcula l'energia i aleshores transmet electricitat des de la part externa a través d'aquesta component externa, que és un sistema inductiu, indueix corrent a la part implantada a dins del cap i acaba estimulant elèctricament els electrodes. Els electrodes n'hi ha diversos, des de la base fins a l'àpex, que ens permet codificar diferents freqüències. Aleshores, aquí veiem una altra figura amb un model ficat a dins, modificat per mi. És una figura del Helge Rask Andersen i del V. Liu, i aleshores aquí veiem la còclea tallada pel mig, les diferents escales, i veiem els electrodes que s'han posat a dins de l'escala timpànica. Els electrodes estan representats per aquests cercles de color blau i enviar corrent en aquests electrodes el que es fa és excitar el nervi auditiu de forma directa. Per tant, s'està substituint la funcionalitat de les cèl·lules ciliades perquè estan danyades. Això es diu implant coclear. Bé, aleshores, aquest sistema no és nou. Es va començar a comercialitzar als anys 80 i es va desenvolupar de forma molt, intensa als anys 70, però ja abans, als 50, ja tenim alguns experiments. O sigui que ja porta 40 anys al mercat, aproximadament, fins i tot més, però el que s'ha vist és que és un sistema que ha donat una millora impressionant a persones que tenen una pèrdua auditiva profunda. I això ho veiem reflectat en aquesta figura, on veiem a l'eix vertical el número de paraules correctes que pot entendre una persona amb implant coclear un mes després de l'activació d'aquest implant, 3 mesos després, 6 mesos després, 1 any i 2 anys. I cada un dels puntets és una persona diferent. Per tant, veiem que un mes després de l'activació ja tenim persones que entenen totes les paraules en silenci. Són paraules sense soroll de fons, són clares, però entenen 100%. O sigui, són persones que tenen pèrdua auditiva profunda i de sobte entenen tot. Tot i així veiem que hi ha molts puntets que no obtenen un bon rendiment. I veiem la mitjana, que està a 70%. I a mesura que va passant el temps, el que veiem és que la intel·ligibilitat de la parla, el número de paraules correctes, es va incrementant i cada cop veiem més gent al voltant del 100%. Això ens mostra el gran èxit de l'implant coclear per restaurar l'audició, però al mateix temps ens mostra les limitacions que tenen algunes persones, que es queden per sota i no entenen bé. I aleshores això s'ha de millorar i aquí és on venen les pròtesis auditives del futur en les que estem treballant a l'Autònoma de Barcelona. Bé, aleshores, quins són els reptes per l'implant coclear? Doncs el que s'ha de fer és que l'estimulació d'aquest implant coclear sigui més específica. Aquests implants coclears tenen un número limitat d'electrodes i hi ha molts nervis auditius. Hem vist la còclea i la còclea té molts nervis, fins a 30.000 terminacions nervioses aproximadament, i l'implant coclear només té uns
12 a 20 contactes o 22 contactes. I a més, aquesta cavitat de la còclea, que veieu aquí a la figura, doncs l'escala timpànica aquesta està emplenada de fluid que és conductiu, és com aigua salada, i per tant, quan s'activen aquests elèctrodes amb electricitat, doncs la corrent s'esparceix o queda esparcida o queda no es precisa quan s'estimula. Aleshores, el que s'ha de fer és entendre millor la interfàs que hi ha entre els nervis auditius i els electrodes, perquè és subòptima. I aquí el que s'ha de fer és veure com està l'estat del nervi auditiu. Amb la pèrdua auditiva, aquest nervi auditiu també es va degenerant. Intentar veure com és la distància que hi ha entre els electrodes i les fibres nervioses i intentar optimitzar l'estimulació. Aleshores, hem vist que hi ha una gran variabilitat en el rendiment de l'implant coclear. Hi ha gent que entén 100%, però altres que no entenen gaire. I, a més, el rendiment de l'implant està limitat quan hi ha soroll. En situacions on hi ha més parlants, on hi ha soroll de fons, doncs el rendiment de l'implant baixa moltíssim i no és comparable a l'audició normal. I, per últim, l'implant coclear necessita que el nervi auditiu, que totes aquestes fibres nervioses siguin funcionals. En el cas que hi hagi persones que tinguin malformacions genètiques de la còclea o que per algun tipus de condició la còclea no tingui aquesta escala timpànica formada perquè està ossificada, doncs l'implant coclear no es pot fer servir. O sigui, no tothom pot fer servir l'implant. Aleshores, com podem millorar l'audició en el futur amb aquests sistemes? I, per una banda, el que podem fer és millorar l'audició a les altes freqüències. I per això, un dels projectes que tenim, el meu grup de recerca aquí a l'Autònoma, el Hearing and Neurotechnology Group, és fer servir una combinació d'estimulació elèctrica, amb, per exemple, un implant coclear o amb sistemes menys invasius i estimulació acústica. Us ho presentaré seguidament. Una altra possibilitat és millorar l'escolta en ambients sorollosos i, en aquest sentit, el nostre grup de recerca estem treballant amb xarxes neuronals profundes que millorin el filtratge de la parla en soroll i al mateix temps fer servir brain-computer interfaces, interfaces cervell-màquina, que permetin seleccionar la persona que volem escoltar. I, per últim, en col·laboració amb la Universitat de Minnesota i amb l'empresa BlackRock, estem treballant amb una pròtesi més central, o sigui que fa servir electrodes una mica més centrals al sistema auditiu per proporcionar una estimulació més específica. Això és un implant central. Doncs anem a veure a què em refereixo. Els últims anys s'ha vist que l'implant coclear es pot també insertar de forma menys profunda a la còclea, només insertar-lo a les altes freqüències amb un elèctrode més curt i combinar-lo amb audició residual que quedi a les baixes freqüències. La pèrdua auditiva normalment comença a les altes freqüències i a les baixes es preserva més i, per tant, es podria concebir fer servir una combinació d'estimulació elèctrica d'alta freqüència i acústica de baixa freqüència. El problema és que quan es fica l'implant a dins de la còclea, doncs es posa en risc l'audició residual. Per tant, no seria potser el més adient. Però s'ha fet i aleshores aquí veiem l'audiograma. Això és la pèrdua auditiva en decibelis mesurada per persones a diferents freqüències. I aquí veiem la corba en gris. En aquest cas, hi ha cèl·lules ciliades actives a les baixes freqüències i hi ha poca pèrdua auditiva, fins a 30-40 decibels de pèrdua auditiva a les baixes freqüències, i a les altes freqüències no tenim cèl·lules ciliades i la pèrdua auditiva és profunda. En aquest cas, l'audiograma o la pèrdua auditiva es pot compensar estimulant elèctricament per restaurar l'audiometria, la percepció sonora de les altes freqüències. Bé, i aquí veiem la millora que s'obté al combinar l'estimulació elèctrica i acústica. Persones que tenen un implant i audició acústica, amb un audiòfon, un hearing aid, se'ls hi presenten frases amb un altaveu al davant i aquestes persones han de repetir les frases. I aleshores, fent servir l'estimulació acústica, amb l'audiòfon, en tenen menys del 10%. Estimulant amb l'implant coclear, sol,
amb estimulació elèctrica sola en tenen el 40%. I estimulant l'audiòfon i l'implant coclear de forma combinada en tenen el 70%. Per tant, aquí veiem una gran millora en aquest grup de 7 subjectes escoltant paraules, frases en soroll, combinant l'estimulació elèctrica i acústica. Bé, aleshores, això és una gran inspiració, no? Es pot combinar l'estimulació elèctrica i acústica, però clar, l'implant posa en perill les cèl·lules ciliades residuals a les baixes freqüències i potser no és adient. I molt interessant és que les persones que tenen pèrdua auditiva causada per l'edat tenen aquest tipus de pèrdua auditiva on escolten bé a les baixes freqüències, ho veiem aquí als audiogrames de l'oïda esquerra i dreta, però tenen una pèrdua auditiva a les altes freqüències. Aquestes persones segurament obtindrien una gran millora amb implants coclears curts insertats només al principi de la còclea. Però, com hem dit, posa en risc l'audició residual. Així que al meu grup de recerca estem treballant en una nova pròtesi auditiva que estimula elèctricament, igual que un implant coclear, però no fica electrodes a dins de la còclea. Els electrodes es posen just a fora de la còclea, a la finestra rodona, o fins i tot estem investigant que l'estimulació elèctrica s'entregui amb una sonda al canal auditiu, com si fos un audiòfon o com si fos un hearable, com un AirPod o alguna cosa per l'estil. Aleshores, aquesta sonda està recoberta de metall que estimula elèctricament i al mateix temps té un tub per on estimulem acústicament. I seria possible estimular elèctrica i acústicament de forma menys invasiva. I hem fet les primeres proves en subjectes, la primera transferència clínica, on hem mesurat la millora, l'improvement, en identificació de consonants quan estimulem elèctricament i acústicament en comparació amb estimular acústicament. I aquí ho veiem, una millora de 5% aproximadament, depenent del tipus de consonant. Bé, doncs aquesta és la primera manera de millorar l'escolta per persones amb pèrdua auditiva causada per l'edat. Seria una combinació d'estimulació elèctrica i acústica, però l'estimulació elèctrica no invasiva. El següent pas és com millorar l'escolta en soroll. I aleshores aquí estem treballant amb xarxes neuronals i el que fa l'implant coclear és capturar el so del micròfon. Aquí tenim dos veus, un home i una dona, i el que fa l'implant coclear és calcular la corrent que s'ha d'estimular cada un dels elèctrodes en el temps. És el que es diu un electrodograma. El que passa és que aquest electrodograma és molt simple i, per tant, els usuaris d'implant coclear es confonen amb quines paraules s'han dit. Així que la idea és fer servir una xarxa neuronal que el que fa és segmentar la veu de la persona que volem escoltar. Aquesta xarxa neuronal rep pel micròfon la veu de l'home i de la dona i s'entrena de manera que només es quedi amb la veu de l'home. I la veu de l'home, en aquest cas, se li envia a l'implant coclear i aleshores queda un electrodograma que, tot i que no sigui molt precís, com a mínim és només de l'home i més fàcil d'entendre. Bé, una proposta va ser substituir l'implant coclear completament per una xarxa neuronal que directament segmenta la veu de la persona desitjada, en aquest cas l'home, sense fer cap càlcul addicional. Bé, i això ho hem testejat. Hem testejat aquests algoritmes basats en xarxes neuronals, on hem mesurat la millora en intel·ligibilitat de la parla, número de paraules correctes en punts percentuals, fent servir algoritmes que fan reducció de soroll, que ja existeixen, fent servir aquesta xarxa neuronal i fent servir aquesta última xarxa neuronal que substitueix l'implant coclear i hem vist una millora de 20 punts percentuals. Per tant, veiem que es pot millorar l'audició en soroll fent servir xarxes neuronals que filtren el soroll. Però, l'exemple que us he mostrat segmenta una de les dues veus. Us he presentat l'exemple de segmentar la veu de l'home, però, clar, no sabem a quina persona la persona amb implant coclear vol escoltar. Vol la persona escoltar l'home o a la dona? Aleshores, aquí el que estem investigant al meu grup de recerca és fer servir senyals neuronals, electroencefalografia. Mesurem senyals corticals que intenten predir l'atenció, el desig
de la persona a qui vol escoltar. Aleshores, mirem a les zones teta i delta de l'electroencefalograma i decodifiquem la tensió selectiva d'aquesta persona i d'aquesta manera informem a la xarxa neuronal sobre quin és el parlant, l'home o la dona, que vol escoltar a l'usuari d'implant coclear. Això ho estem integrant. Clar, ningú vol portar aquests tipus d'electrodes quan va pel carrer, així que estem fent recerca com minimitzar aquests aparells, fent servir amplificadors d'electroencefalografia que siguin més petits i que s'adaptin a aquesta gorra d'electrodes, fent servir també electrodes que es posicionen al voltant de l'orella, això és col·laboració amb el grup de Stefan Devener a Oldenburg, o fins i tot fent servir a l'implant coclear, els electrodes de l'implant coclear, per mesurar senyals corticals. La visió que tenim pel futur seria una pròtesi auditiva, un implant coclear que incorpori electrodes addicionals que es posin durant la implantació coclear, durant la cirurgia, a prop del còrtex auditiu. Ja estem treballant en prototips amb l'empresa BlackRock i això ens permetria obtenir millors senyals corticals que ens permetin decodificar la tensió selectiva dels subjectes. I la idea, aleshores, seria tenir aquest sistema que registra senyals corticals, decodifiquem la tensió i informem a la xarxa neuronal sobre quin és el subjecte que volem escoltar. Tenim alguns resultats preliminars, com he dit abans, que mostren una millora de 20 punts percentuals de millora fent servir aquesta tecnologia. I, com hem dit, la idea és incorporar-ho amb aquests electrodes. Ja hem fet els primers experiments durant la cirurgia de l'implant coclear. Es posiciona l'implant coclear a l'implant, però addicionalment es posen 3 electrodes, l'anterior, el medial i el posterior, intentant localitzar el còrtex auditiu per obtenir senyals més clean, més bones del còrtex auditiu. Bé, i finalment, com hem dit, no tothom es pot beneficiar de l'implant coclear, així que hem de treballar també en implants més centrals. L'implant coclear s'inserta dins de la còclea, però si està la còclea malformada o està ossificada, doncs una alternativa és fer servir implants més centrals. Ja existeixen alguns, com l'implant de tronc, Auditory Brainstem Implant, ABI, o l'implant de mesoencèfal, Auditory Midbrain Implant, que s'inserta al col·lículus inferior, però no acaben de donar bon resultat. Així que estem investigant, junt amb el professor Hubert Lim de Minnesota, un nou implant que s'implanta directament al nervi auditiu, aquí on fica la fletxa en color lila. Bé, aleshores aquest sistema té 15 electrodes agulla en una forma matricial, es connecta a un implant semblant al de l'implant coclear, amb aquella bobina, aquell bucle d'inducció que us he mencionat abans, i amb el sistema de fonts de corrent que s'implanta i envia la corrent a cada un d'aquests 15 electrodes agulla. Aquest sistema s'ha fet servir per pròtesis de braç, gent que té una pròtesi de braç, i per donar-los sensibilitat de la força que estan fent amb els dits, en aquest cas, quan estan agafant el raïm, doncs tenen aquests electrodes que estan estimulant els nervis perifèrics del braç i amb això obté feedback si està fent molta força o poca força al raïm. I això li permet anar agafant el raïm, tenir sensibilitat i no fer explotar el raïm. Bé, doncs aquest sistema ja l'hem començat a fer servir en subjectes, en pacients, que no poden fer servir un implant coclear, tenen un tumor al nervi auditiu i per tant han de fer una cirurgia perquè se'ls extirpi aquest tumor i aprofitant aquesta cirurgia se'ls posa aquest sistema d'electrodes en forma d'agulla i el que fem és estimular aquests electrodes durant la cirurgia i mostrar que hi ha una activació del nervi auditiu, de la via auditiva. Això es fa posant electrodes al cap i a la mastoide, al costat de les orelles, i mesurem o enregistrem les senyals evocades auditives. Aleshores, aquí el que fem, aquí veiem l'electrode que s'ha insertat al nervi auditiu
s'estimula en aquest cas l'electrode 2 i enviem 30 microamperes, que és molt poca corrent, i no obtenim resposta. El registre mostra 0. I a mesura que anem incrementant la corrent, veiem que apareixen pics, la ona 3 i la ona 5, quan anem a 150 microamperes, que demostren que és possible activar el nervi auditiu amb aquest sistema d'implant insertant-lo al nervi auditiu. A més, el que veiem és que el nivell de corrent que es necessita per activar aquest nervi auditiu és molt baix, amb 60 microamperes ja s'activa, i això són notícies molt bones. Bé, doncs amb això resumeixo. Com podem millorar l'audició des de l'estimulació perifèrica a la central? Per una banda, podem fer servir aquest implant de finestra rodona per donar estimulació elèctrica no invasiva combinada amb l'estimulació acústica, és el Round Window Implant. Per altra banda, podem millorar el rendiment de les pròtesis auditives en condicions de soroll fent servir la tecnologia d'intel·ligència artificial, aquestes xarxes neuronals profundes, i juntament amb electroencefalografia podem crear el Closed Loop Cochlear Implant. I per últim, per a aquelles persones que no poden fer servir l'implant coclear perquè tenen una còclea amb malformació o ossificada, us he mostrat l'implant de nervi auditiu com una possibilitat per al futur. Bé, amb això finalitzo i m'agradaria fer servir aquesta ponència també per donar a conèixer una sèrie de microcredencials de cursos en audició, audiologia i tecnologies de l'audició que fem a l'Autònoma de Barcelona. Acabem de finalitzar la primera edició d'aquestes microcredencials i el curs que ve les volem repetir i fins i tot extendir-les amb un diploma d'expert en tecnologies de l'audició i audiologia a l'Autònoma de Barcelona. Per tant, si esteu interessats, sisplau, seguiu-nos a la nostra pàgina web del HNTG, el Hearing and Neurotechnology Group. Moltes gràcies per l'atenció. Moltes gràcies, Waldo. No sé si hi ha alguna pregunta per aquí. Mira, la Consol Marcó, oi? Waldo, si pots deixar de compartir pantalla, que així no ens veiem. Perfecte, merci. Voldria saber si tracten d'altres patologies, com per exemple l'otosclerosi o la tercera finestra. No, en el nostre cas ho fem des d'un punt de vista tecnològic. Estem fent servir pròtesis auditives que millorin l'audició i a les que ens dediquem són les que he mostrat. És millorar l'amplificació a les altes freqüències amb estimulació elèctrica i els implants centrals i aquestes xarxes neuronals. En el cas d'otosclerosi, clar, en casos que siguin greus, per exemple, un implant coclear podria donar millores, perquè el problema de l'otosclerosi, si no estic equivocat, és que no hi ha una bona transmissió a la oïda mitjana, perquè els ossets de la còclea queden ossificats i, per tant, no es poden moure. Així que per transmetre audició el que es pot fer és estimular elèctricament. I aquesta seria la solució que ofereix l'implant coclear, estimular directament i evitar la component mecànica de l'oïda externa. D'acord. I la tercera finestra, això ja és més especial. És que m'arrisco molt, perquè jo no soc clínic, però crec que això és una malformació genètica i aleshores és molt específica. Aquí no li sabria respondre. No estem treballant amb aquesta, diguem, condició. D'acord, moltes gràcies. Gràcies. També la Rosa comentava pel xat una mica el mateix, que si el nervi òptic està esclerosat, quina possibilitat hi ha d'èxit amb audiòfons per augmentar l'audició, que entenc que... I després també diu si es fan estudis sobre la no audició dels acúfens, que molesten molt a qui els té.
Sí, bé, aquesta pròtesi que estem desenvolupant, que és no invasiva, que entrega estimulació elèctrica, podria ser que també millorés o disminuís la percepció d'acúfens. De fet, ja s'han fet estudis on es fa servir estimulació elèctrica no invasiva com a teràpia per reduir els acúfens, per exemple. Nosaltres no ens estem centrant en aquest aspecte, però sí que la tecnologia és molt semblant i seria una possibilitat. Gràcies. Hi havia algú altre que estava escrivint també pel xat. La Rosa diu gràcies. No sé si algú vol obrir el micro i fer la pregunta. Doncs mira, diu moltes gràcies, Maria Ángeles. Vale, doncs no sé si hi ha alguna pregunta més. I si no, tanquem aquí el cicle Cervella't. Moltes gràcies, Waldo. Han sigut les dues xerrades d'avui molt, molt interessants. Ho hem gravat tot, penjarem els vídeos la setmana propera segurament, o ja en tornar a Setmana Santa, però quan ho tinguem fet us passarem a tothom els enllaços perquè ho pugueu recuperar. Hola, Jaume? Una pregunta, sí, una pregunta. El fet de fer l'anàlisi previ de l'audició, en aquest cas, pregunto, perquè he vist que també utilitzeu com alguns electrodes, nots, pel fet de la part cerebral. Vosaltres, a l'hora de fer els estudis, utilitzeu una... Ara em surt la paraula, carai. El gorro aquest que fan l'estudi previ de com funciona el camp neurològic. Ara em surt el camp, que ara es porta molt de moda. Electroencefalografia, no? Electroencefalografia. Com un electrocardiograma, no? Ho he dit bé o no? Sí, són electrodes, igual que l'electrocardiograma. Allà on surt el nom tècnic. Sí, electroencefalografia. Aleshores, sí que fem, sí. Exactament. En el cas de que volem... Electroencefalografia la fem de moltes maneres. Per exemple, en aquesta última pròtesi que he presentat, la del nervi auditiu, la persona està sota sedació. Li estan traient el tumor durant la cirurgia, no pot respondre. Aleshores, hem de fer servir senyals fisiològiques que ens demostrin que aquesta persona escolta, perquè no ens ho pot respondre. Aleshores, fem servir electrodes al cap. En aquest cas són electrodes agulla que es posen a sota la pell, subcutanis, i enregistrem les senyals nervioses. Presentem estímuls, que és l'estimulació que presentem a través de l'implant, i enregistrem la resposta de la via auditiva. I per altra banda, hi ha l'altre cas, que és aquest cas de les xarxes neuronals, on volem saber la tensió selectiva de la persona, en aquest cas no seria invasiu, on posaríem electrodes al cap o al voltant de les orelles, perquè sigui més pràctic, i mesurem les senyals corticals causades per un so, pels sons continus que li arriben a la persona i anem enregistrant. I aleshores, quan una persona està atenta a la parla, el que passa és que les zones cerebrals s'assemblen a la parla. Quan nosaltres estem atenent a la parla, són sons, vibracions, i aquestes vibracions es poden registrar, són més clares. I quan no estem atenent a la parla, aquestes vibracions són menys clares, es veuen menys clarament a l'enregistrament d'electroencefalografia. I aquest és el principi que fem servir per saber si la persona està atenent o no a la parla. Perquè després l'altra pregunta, el tema del nervi òptic, entenc que, no soc un científic ni... Però entenc que el nervi òptic per cada persona és d'una forma o més o menys té un paràmetre exacte igual? Sí, primer es diu nervi, està la càpsula òptica i és el nervi auditiu, el nervi òptic està als ulls. Estem parlant del nervi auditiu i aleshores el sistema auditiu va des de la part perifèrica fins a la part central. La primera part és a la còclea, on tenim les terminacions nervioses del nervi auditiu, després passa al tronc cerebral, després passa al menisc lateral,
fins a arribar al còrtex auditiu. Hi ha molts passos fins a arribar al còrtex auditiu. I podem enregistrar la resposta pràcticament a cada un d'aquests nuclis del sistema auditiu. Vale, merci. Encantat. I respecte a la variació, sí, clar, és molt variable. L'anatomia de cada persona és diferent, igual que tenim orelles diferents, dimensions del cap diferents, diferents nassos, doncs també tenim diferents nervis auditius. El fet del fet de la parla, perquè al fi i al cap la parla és un sonido que emet una freqüència, aquesta freqüència que jo ara l'estic emetent, si l'analitzessis, cada persona la pot rebre a una tonalitat diferent o sempre és la mateixa freqüència? Aquí ja comencem a barrejar la part fisiològica amb la part psicoacústica i psicològica. No sé si m'atreveria a dir, clar, nosaltres, el nostre cervell segurament fa un mapeig de la realitat, no? Si la realitat és la que és i cadascú segurament la codifica al seu sistema nerviós d'una forma diferent, però li acabem donant segurament un mapeig similar, no? O sigui, quan tu estàs dient A i jo estic dient A, segurament tothom entén que estem dient A. Com es codifica a través del sistema auditiu segur que no és igual. Però sí que hi ha moltes similituds. I si anem a la part acústica, cada persona té una freqüència fonamental diferent, que es diu el pitch. Podem distingir homes de dones, nens petits, nens grans. Som capaços de distingir moltes veus. I això és el que ens fa distints. Però, per altra banda, tothom entén la parla. La parla és independent del to de la persona. O sigui, el to de la persona és el que ens indica qui està parlant, però tenim unes normes lingüístiques que fan que vocalitzem fonemes que ens facin entendre la parla. I això és, com sabeu, un llenguatge universal. Tenim les llengües i ens entenem així. O sigui que sí que hi ha unes similituds en com codificar la parla a través del sistema auditiu, donades començant per la part acústica, la part lingüística i la seva codificació al sistema nerviós. Moltes gràcies per l'explicació, Waldo. Encantat. Us deixo el meu e-mail per si algú té més qüestions, doncs també em podeu enviar e-mails. Perfecte. Perquè entenc que tu ets neurocientífic? Jo originàriament soc un enginyer i estic a l'Institut de Neurociències de l'Autònoma, per tant, dec tenir una part de neurocientífic. Treballo a la clínica, a la Universitat Mèdica de Hannover, estic a la clínica i estic a l'Autònoma de Barcelona i a partir d'aquí 2 setmanes també a l'Hospital de Sant Pau a Barcelona. O sigui que estic entre la part clínica, la part d'enginyeria i la part neurocientífica. Molt bé. Un plaer. Igualment. Bé, doncs moltes gràcies a tothom. Tanquem ja. Gràcies també a les persones que veig que us heu connectat els 3 dies. Moltes gràcies per l'interès. Aquí hi ha alguna gent que he vist prenent apunts també. El que us deia, us passarem els enllaços en uns dies dels vídeos per si voleu revisar alguna cosa i qualsevol cosa teniu al nostre correu per resoldre els dubtes que tingueu. Moltíssimes gràcies a tothom i fins l'any que ve. Gràcies. Gràcies.